consell és que tingueu molta paciència amb els alumnes que en realitat us volen fer cas i escoltar-vos. El meu consell és no seguir sempre el mateix horari perquè a vegades és una mica avorrit. Saber explicar bé les coses per a que els altres ho puguin entendre bé. Donar-li consells als teus alumnes perquè vagin millorant a poc a poc. Si algun nen té algun problema, li has d'explicar perquè així ho pugui entendre i ho pugui escriure. Que els professors de magisteri donin consell per als que vinguin més motivats de classes especials. Que hem de vigilar que no es fessin mal els uns als altres. El meu consell és que tingueu una campaneta al costat per fer moments de silenci als alumnes. Que de tant en quant els professors demanessin consell als seus alumnes per fer alguna activitat divertida, de tant en quant. I els hi faci sorpreses. El meu consell és que escoltis les opinions que diuen els nens. Primer hauries de saber què li agrada a cada nen de la teva classe. I després analitzar-lo una mica, però has de ser dur, però de manera divertida. I les activitats que faries, doncs ho retoques i que a cada nen li agradi el que pots, les diferents activitats. Has d'ensenyar-li coses als nens perquè puguin aprendre més. El meu consell seria escoltar els alumnes en cada moment. Que tinguis molt carinyo amb els nens i que els portis bé.